Quan penses en conflicte, segurament et venen al cap imatges de guerra o de discussions si ho penses a petita escala. Dolor, violència, plor, imatges desagradables. Però el conflicte és només això? És només l'esclat de violència física, verbal o psicològica? El conflicte comença molt abans que es transformi en violència directa. Neix en el moment en què una part té unes necessitats insatisfetes i que es contraposen amb les necessitats o interessos de l'altra part. En un món on persones molt diverses s'interrelacionen constantment, es donen infinitat de situacions així cada dia. Amb abrics, amb aliments, amb la distribució dels recursos, el conflicte no es pot evitar, forma part de viure plegats en societat. Però la clau és com el gestionem, quina actitud adoptem per fer-li front. Tornem a l'abric. Si et baralles per quedar-te'l per tu, una part guanyarà i l'altra perdrà. Estarem competint. Si en canvi deixes que se'l quedi l'altra part malgrat el necessitis, estaràs cedint, potser per l'estima que sents per l'altra persona. Si decideixes evadir el conflicte i marxar, potser serà que ni l'abric ni la persona no són tan importants com per molestar-nos a buscar-hi remei. Per molt que tanquem els ulls i ens allunyem d'un conflicte, aquest no desapareixerà ni es resoldrà, sinó que s'anirà fent gran i pot acabar desencadenant en violència. Però si no és el cas i decideixes negociar per trobar un punt intermedi que us satisfaci a totes dues parts, haureu cooperat. Sempre estarà a les nostres mans decidir agafar el conflicte abans que esclati i treure'n alguna cosa positiva o no. La bona gestió d'un conflicte pot acostar persones i comunitats, pot servir de motor de canvi, d'oportunitat per créixer i d'aprendre a relacionar-nos d'una manera diferent, construint de manera activa i compromesa un món on totes hi puguem cabre des de la nostra diferència.